Club 21 parlem de diners, parlem de negocis, parlem d'empreses, parlem d'empresaris, però també parlem de l'esperit, també parlem de l'ésser humà i també parlem de les persones. I hi ha un espai especialment sensible en aquest programa que el condueix el Lluís Miquel Sala. Ell és president d'Ibercóndor, empresa de transports internacionals i aduanes. És un empresari important del nostre país, una empresa nascuda l'any 82, transports internacionals aeri, marítim, terrestre, aduanes, oficines a Barcelona, Madrid, València, Saragossa, Milà, Shanghai. Però, a part de tot això, d'una realitat empresarial molt important, és un home que fa preguntes amb ànima. Lluís Miquel, bon vespre. Bon vespre, gràcies per estar aquí. Un plaer tenir-te. Igualment. Escolta'm, tens gent avui amb molta ànima, gent sí, que són emprenedors. La veritat és que hi ha persones, m'agradaria treure molt extracte personal, intern, com humans, i la saviesa i la vivència que tenen, i això és l'important. La part meva, concretament, radica en treure alguna cosa de la persona, que darrere d'un empresari hi ha un ser humà, sentiments i amb mentalitat humana totalment. Cal dir que aquesta música que sona està composada per al teu fill, per sí, el Miquel exacte. Sala. Sí, sí. Música que ens transporta en un territori de sensibilitat. De relaxació i de pensament intern, d'introspecció de l'ànima, que és com es crida el disco. M'agrada molt. Escolta, què li preguntaries a aquest home expert en la Xina? Sí. President de Xina Consultants, el Joan de Déu. Bueno, hem quedat que parlarem largo y tendido, perquè realment és molt interessant el que està fent i els coneixements que té de Xina. Pues, una persona que porta anys vivint allà, òbviament, hi ha que escoltar-lo. I la primera pregunta que li faria, o la pregunta que li faré directament, és un país complicat, gran, difícil, on hi ha, m'has dit fa un moment, 1.400 milions d'éssers humans, on hi ha també 100 aproximadament milions de milionaris, de multimilionaris, i el resto gent, òbviament, que el nivell de vida que tenen pues és complicat, difícil, on hi ha, suposo, misèria, drets humans estan els que estan. Jo voldria parlar una mica de la part humana que tu estàs vivint allà. Quan veus unes diferències tan importants entre el que és la qualitat de vida que podem tindre aquí, dintre que ens podem queixar a una qualitat de vida que es passa amb la gent treballant, hi ha multinacionals d'allà que tenen 1 milió de persones treballant en una població que ni surten, estan les 24 hores del dia treballant dia i nit, on hi ha suïcidis, on hi ha coses complicades. Comparativament, agafes l'Índia, hi ha una espiritualitat i un estat de consciència, hi ha és un caràcter diferent, perquè creuen en algú, en una reencarnació, molt més enllà, que això els dona certa pau i certa tranquil·litat. No? Tu, com a observador, com te sents? Saps què sento? I em sembla que això m'ho ha ensenyat els 33 anys que portem fora. Respecte. Respecte. Primer, perquè hi ha una pregunta que és qui sóc jo per opinar? Qui sóc jo per opinar? Dos, perquè clar, nosaltres hem vist la corrida de toros des de la barrera, però a primera fila. Tots els canvis des de Deng Xiaoping fins ara a Xi Jinping els hem vist siguent... Jo sóc resident permanent, jo voto, jo vaig ser alcalde de barri, aquestes coses, perquè m'agrada molt el tema social. Però s'ha millorat moltíssim Xina. Moltíssim, moltíssim Xina. És veritat que... una gran cosa que s'ha fet és la creació de la classe mitjana, que una mica a mi em sembla que és el que dona estabilitat en un país. Exacte. La classe mitjana existeix, però també és veritat que hi ha 100 milions de multimilionaris, però clar, som 1.400, vull dir que en percentatge és el mateix que Catalunya, sí. Més o menys. Ara, dit això, tenim 400 milions de pobres. 400 milions que encara estan amb el bol d'arròs per portar-se a la boca. Llavors, esclar, el meu pare, el cel sigui, sempre em deia, fill meu, a tu t'escoltaran políticament quan tinguin la planxa plena. I llavors, una mica, la creença del xinès del carrer és deixa'm millorar, deixa'm que jo tingui un llit com el que tens tu i una casa com la que tens tu. La classe mitjana de Xina ja és elevada, ja és un gran nombre de gent. La Maria Rosa Lloberes, per exemple, què li preguntaries? Aquesta dona experta en arxivística, la gestió documental. Sí, Maria Rosa, vas muntar una empresa, aquesta empresa, òbviament, amb unes idees bàsiques, importants,
però al final no va anar a un bon termini per falta de finançació, suposo que seria aquest el primer principal motiu. A part de la falta de finançació, penses que també hi ha un problema d'egos, de vanitats amb el ser humà, de falta d'entendiment, de passió amb les coses, amb les idees? Les idees venen de la ment. Primer, potser breument, poso en context, és a dir, l'Ebla va néixer fa 10 anys. Exacte. Durant més de 7 anys vam ser unes persones que érem autònomes i vam decidir després fer una SL i ara hem fet un pas enrere. Hem tornat i ara tornem a ser, continuem tenint la marca, treballem molt, però tornem a aquesta estructura. Llavors, quan tu comentaves això dels diners, és perquè hi va haver-hi un punt, sobretot quan ens vam constituir SL, que llavors la motxilla que portàvem darrere començava ja a passar molt més, tots teníem molt entusiasme, d'acord? Però no tots estàvem disposats a arriscar econòmicament de la mateixa manera. Clar. Llavors, és veritat que l'entusiasme és un component importantíssim, però darrere l'entusiasme, per fer certes coses, necessitàvem diners. I el que no volíem perdre de cap manera i volíem preservar per sobre de tot era la nostra llibertat. Interessantíssim. Gràcies. Què li preguntaries a l'Edgar Fit, aquest home jove del Martin Fit? Sí, Edgar, és curiós, la gent jove com tu, esteu dintre de la informàtica, dintre de les idees que em semblen genials, però no has pensat mai que hi ha una generació com la meva, que amb els temes de la informàtica ens ven una mica gran, i a l'hora de demanar-me una camisa, si no tinc una persona darrere, una veu humana, que em parla, que m'assessora, ho tinc dificilíssim poder comprar-te? Bé, jo de fet estic d'acord i... És una cosa que estem estudiant a nivell intern, perquè parlàvem abans, hem comentat el tema de quan hi havia una pregunta sobre competidors, i he mencionat la barrera mental de molta gent que no confia en fer aquesta compra per internet, i un dels factors que hi ha darrere és just aquest factor humà del tracte amb una persona, de poder parlar de, ostres, això em podria quedar bé, jo és que ho necessito per no sé què, i estem buscant fórmules que ens permetin trencar la barrera no personal que imposa la xarxa i poder anar més enllà. Encara som petits i no tenim capacitat per anar molt més enllà, però confio en que en els propers temps puguem oferir aquesta solució per persones. Tu posaves en un context més d'edat i jo inicialment també pensava que era així, però és una de les sorpreses que hem descobert des que hem començat a treballar, i és que les edats dels nostres clients no estan, o sí, no predominen en les edats dels nostres clients les persones més joves, sinó que hi ha una base molt important de clients, de persones de més de 40, 50, 60 anys. Hem tingut clients amb més de 70 anys que entren a la web i fan la compra. I realment s'està trencant, fins i tot amb el tema d'internet, el tema de la barrera generacional. Un plaer molt gran, company. Gràcies per la vostra bona Moltes feina. Gràcies. Lluís Miquel Sala, president d'Ibercondor, gràcies per la teva secció, per les teves preguntes amb ànima. Gràcies a tots vosaltres. Molt bona nit.